Aquesta és Marina i ens presenta. Del menys 4 a 0 hi ha 4 unitats i del 0 al 4 també hi ha 4 unitats. El valor absolut és menys 4. Menys 4 és igual a més 4 i més 4 es queda igual. Sí, tenim que fer una cosa i seria menys 4 i posem seria, per exemple, el menys 3 i menys 3 seria menys 3 quedaria igual.